Benvinguts a un nou Do It Yourself. Aquest cop anem a fer una coberta per a una letrina. Ens hem valgut d'aquests prestatgeries reciclades d'una escola que els anaven a llançar, la típica prestatgeria d'IKEA, que són uns llistons d'un centímetre i mig de gruix per metro i mig, dos metres d'alt, amb la singularitat que ja tenen els forats fets, que també hem reciclat les cargols i hem començat ja a tornillar en un llistó en un dels escaires. Ja tenim una part i ara anem a fer l'altre llistó. Per fer el llistó, doncs bé, agafem un llistó que tingui una secció una mica gruixuda. Aquest no és el cas, però bueno, l'aprofitarem. Trobem que ja té un forat fet. I a l'altra banda l'haurem de fer aquí. Aquest tipus de tornillo, doncs hem de mirar que tingui el diàmetre, foradem la part de dins del tornillo, en aquest cas 6. Hem medit un llistó de la mateixa amplada i anem a fer. Agafem el corresponent cargola, busquem els forats i quan el tenim posem. Tenim el que seria la primera porteria lateral. Hem girat doncs la peça de fusta i anem a col·locant les peces. I el que serà la taula. Ara els cargols. Anem a posar cargols. Agafem un cargol. Aviam que la curvatura coincideixi dels... L'altre cargol. Busquem el forat. El tenim. I cargolem de nou
poble dels Cargols. A veure. Estructura que, si la poséssim sobre un pla, seria una taula. Una estructura en forma plana. Si li volem donar la inclinació a la teulada, el que farem és fer-li un apèndix amb uns llistonets que hem agafat aquí i perquè tingui el mateix patró sobre la mateixa taula, ens farà servir de patró per fer els forats. Mentre els dos llistons estiguin alineats, ens donarà el patró. Atornillarem, doncs, el llistó que li hem posat. I un altre. Ja tenim, doncs, un peu. Ara girem. Hem plegat l'estructura per poder treballar millor. I ara posem l'últim peu. Tallarem una mica per aquí. Hem serrat les dues puntes, atornillar els llistons. Els 4 mitjans, mira bé. Molt bé, millor. Bé, doncs ja tenim l'estructura, ara posem el sostre. Buscarem tornillets una mica més curts. No mateix podem fer com unes arandeles. Que aniran bé per segellar les possibles goteres i també li dona més força cara al vent. Ja tenim l'estructura. A posar-li cargols. Igualem bé. Aquesta seria l'estructura per la teulada que estàvem buscant.